Avui preparem un plat mariner, suquet de penagals. Per fer-lo necessitarem penagals, que siguin mínim d'uns 200 grams, perquè els hem de filetejar. Uns grans d'all, tomàquet, oli d'oliva verge, sal, pebre vermell dolç, unes llesquetes de pa i ametlles per la picada. Comencem per filetejar el peix. Això ens ho poden fer a la peixateria. I amb els caps i les espines prepararem el brou. Per fer-lo agafem una olla, li posem una mica d'oli, els caps i les espines, una ceba a trossos i uns grans d'all. I engeguem el foc. Quan el peix comenci a agafar-se a baix, afegirem l'aigua. Deixarem coure uns 25 minuts i ja el tindrem llest. A la cassola on cuinarem el suquet, fregim les llesquetes de pa als grans d'all i reservem. I a la mateixa cassola afegim el pebre vermell i tot seguit el tomàquet ratllat o triturat per evitar que el pebre es cremi. Ho deixem coure lentament durant 20 o 30 minuts fins que quedi ben concentrat. Mentre es va coent, anem afegint de tant en tant un cullerot de brou. Mentre preparem la picada amb el pa, els alls fregits i les ametlles. Ho piquem tot molt bé i reservem. Quan tinguem el tomàquet concentrat, afegim el peix i tot seguit el brou. El deixarem coure 10 minuts. Assaonem i 5 minuts abans d'acabar hi afegirem la picada. I passats els 10 minuts ja el tenim. El deixem reposar una estona i el servim calent. Aquests tipus de suquets el cuinaven els pescadors amb el peix que es repartien al final de la jornada. Amb serrans penagals queda boníssim, però si les espines us representen un problema, el podeu cuinar amb altre tipus de peix. No oblideu donar-nos un like i subscriviu-vos, així rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.